Aquest mes de febrer s'ha tancat el termini de presentació de projectes per a la quarta convocatòria d'ajuts del Grup d'Acció Local Pesquer de la Costa Brava. Des de l'Escala s'han presentat 6 projectes, 3 per part de l'Ajuntament i 3 més de part de la Confraria de Pescadors. Els que ha presentat el consistori són la segona fase de la diagnosi del maram, una nova edició del taller de restauració de barques tradicionals i l'edició del conte il·lustrat sobre la tonyina Trini. Marta Rodeja, regidora de Promoció Econòmica i membre de la Junta del Galp Costa Brava. S'ha demanat d'una banda la diagnosi del maram, que és un estudi que ja es porta fent des de l'any passat, però està dividit en tres fases i aquesta subvenció és per cobrir el cost de la segona fase. Llavors s'ha demanat també per el taller de restauració de barques tradicionals i finalment s'ha demanat pel conte il·lustrat, que és el de la Trini i la tonyina de l'Escala. Des de la confraria, els projectes presentats són les visites guiades i tallers tant de Setmana Santa com d'estiu, un paquet de 8 tallers gastronòmics i una nova activitat provisionalment batejada com a ritual de bombolles per quan surten els pescadors, que es faria els vespres de diumenge abans no sortint les taranyines a mar. Des de la Junta del Galp el que es pretén és arribar al sector pesquer i tot el que l'envolta. El total d'ajudes són 500.000 euros i per assignar-les el que es fa és seguir uns criteris que s'han marcat. Justament aquest any són uns criteris que hem renovat perquè poguessin ser més objectius i el que pretenen o el que segueixen és l'estratègia blava de la Generalitat, que està marcada des de fa uns anys. Es valora sobretot el potencial peix de proximitat, la cultura de la pesca que també arribi molt a les escoles, per exemple, a les famílies, que tot el recorregut, el traç que diguem del peix des dels pescadors fins que arriba a la peixateria, passant pels comerciants també de peix o pels majors, diguéssim, també tingui tota una traçabilitat seguible. Tots aquests valors són ítems que es valoren en les propostes. El fons econòmic per finançar aquests projectes prové del Fons Europeu Marítim i de la Pesca. Per aquesta via, l'any passat es van finançar un total de 31 projectes al llarg del litoral de la Costa Brava. La resolució dels projectes presentats per a l'anualitat 2021 no es coneixerà fins al mes de maig-juny.